En aquest episodi vull parlar-te sobre el sentit comú, ja que acompanyant a persones moltes vegades m'adono que una cosa tan bàsica ens oblidem de fer-li cas. Em refereixo a aquesta veueta que ens diu per aquí sí i per aquí no. Hola, com estàs? Estàs escoltant Comunicació Estratègica, el podcast per aprendre a destacar, connectar i vendre en digital. Jo sóc la Rosa Cols, consultora de comunicació i màrqueting, i avui vull posar sobre la taula un tema que sembla que no tingui res a veure amb el màrqueting i la comunicació, però que realment, per la meva experiència acompanyant a persones, veig que és la clau de tot plegat. Mira, quan jo anava a la universitat, que vaig estudiar Publicitat i Relacions Públiques, tenia una professora de Relacions Públiques i de Protocol que casualment també es deia Rosa i que després de fotre'ns el rotllo durant 10 sessions sobre protocols, sobre quina bandera pujar si ve el rei o ve el president, quines forquilles posar segons els convidats, bé, tot aquest rotllo que ara em plantejo perquè no vaig estudiar una altra cosa, ens va donar un consell que porto gravat a foc. Feu sempre cas al vostre sentit comú. I com a mínim en temes de comunicació i màrqueting hi estic totalment a favor. Per què ho dic això? Doncs perquè quan acompanyo persones a consultoria i a la brúixola digital, moltes vegades veig que ens oblidem del sentit comú. I és normal perquè, al final, per a la majoria de les persones, la comunicació i el màrqueting són coses totalment noves i que moltes vegades també sentim que hem de fer per obligació. Quan comences a caminar en un terreny desconegut, fas cas al que et diu la persona que et guia. I en aquest cas no em refereixo només a mi, sinó segurament també a altres professionals amb qui has pogut treballar, com per exemple a través de formacions, de mentories, etc. Davant aquesta por al desconegut, el més habitual és aferrar-se a plantilles i a instruccions quadriculades. I no vull que se'm malinterpreti, perquè jo mateixa comparteixo plantilles, estructures i exemples de la brúixola per poder fer més fàcil el camí, ja que he vist que és més senzill partir d'una estructura. Però el meu consell sempre és que a partir d'aquesta estructura la puguem adaptar a cada negoci, que la puguis adaptar a tu, als teus valors i, per descomptat, al teu sentit comú. Si veus que una pàgina web no té sentit posar el sobre mi en la pàgina de serveis, doncs treu-lo, no hi ha cap problema. Que potser estàs llegint un altre cop la teva pàgina i te n'adones que et falta una secció imprescindible en el teu cas per explicar un concepte que la teva audiència necessita entendre, doncs afegeix-lo. En comptes de seguir a cegues el que et proposen, pregunta't, això realment encaixa amb mi? Té sentit amb el meu propòsit i amb els meus valors? Perquè aquesta és la realitat, vulguis o no. Ningú coneix tan bé el teu negoci com tu mateix o tu mateixa. I jo entenc que moltes vegades quan contractem consultoria o mentoria el que volem és que algú ens digui què hem de fer exactament. Però la veritat és que per moltes mentories que facis, el més important és aprofundir en les teves pròpies coordenades per saber cap a on vols anar. I a partir d'aquí ja et pots formar, et pots empapar de nova informació, i pots buscar exemples, i pots mirar com ho fa la competència. Perquè quan tens clares aquestes coordenades, és molt més fàcil fer cas al teu sentit comú. Tens una brúixola interna que t'ajuda a prendre decisions, perquè puguis triar què és el que et convé més a tu i al teu negoci, és clar. Mira, et poso un exemple i t'explico una experiència que jo vaig viure fa un parell d'anys, i és que fa un parell d'anys vaig fer el meu primer llançament i anava molt perduda. Jo em sabia la teoria perquè ja vinc del camp del màrqueting i inclús havia ajudat a preparar llançaments, però posar-ho en pràctica amb mi mateixa va destapar un munt de pors, de noves experiències, de què diran, de si ho faré prou bé, si tindré prou vendes. Per fer-ho, en aquell moment m'acompanyava la meva mentora, que la veritat és que em feia molt de costat i em sostenia davant de cada entrebanc que anava sorgint. A més, també m'aconsellava coses que jo, en el fons, ella ho feia amb bona intenció, evidentment, però en el fons sabia que anava en contra de com em volia mostrar. Per exemple, em proposava forçar una mica la venda, ser una mica més agressiva, anar una mica més enllà. Va estar bé com a experiment per saber com em sentia en aquest tipus de venda, però el meu sentit comú em cridava tota l'estona que aquell no era el camí, com a mínim per a mi. I aquí, cuidado, perquè moltes vegades confonem el sentit comú amb la incomoditat. Cal traspassar aquesta incomoditat, però un cop l'hem traspassat, escolta què et diu aquesta veueta, no des de la por, sinó des dels teus propis valors. Tot i que el meu àngel de la guarda, per dir-ho d'una manera, em deia tota l'estona que no anés per allà,
en ser una nova experiència, vaig pensar que ella en sabia molt més que jo, així que li vaig fer cas fil per randa. I saps quin va ser el resultat? Doncs suposo que ja te'l pots imaginar. Em va provocar un esgotament enorme. I no tant pel que feia, sinó per com em sentia en fer-ho. Imagina't que vaig acabar plorant a llàgrima viva en un esdeveniment per tot l'esgotament que portava a sobre. Sí, vaig connectar amb noves persones, però des de quina posició? Quin errors havien conegut? Al no fer cas al meu sentit comú, que sempre em diu que vull acompanyar les persones de prop, poder-les conèixer, parlar directament amb elles, ser respectuosa, van conèixer una Rosa que realment no és 100% qui sóc jo i, per tant, la relació també partia d'un punt en el qual no em sentia tan còmoda com en altres ocasions. Després d'aquesta experiència, vaig decidir començar a enfocar-ho tot des dels pilars de la meva marca. Preguntar-me molt bé quins són els meus valors per saber cap a on vull anar. I reconec que probablement estaré perdent algunes oportunitats, però d'ençà que vaig començar a fer cas al meu sentit comú, totes les persones amb qui he connectat estan completament alineades amb el meu negoci i els meus valors. I la veritat és que m'omple d'orgull, poder dir això. Ara mateix és increïble viure aquest resultat a la Brúixola, que és el meu acompanyament grupal, on ja som més de 35 negocis fent pinya, però és que, a més, és molt guai perquè totes estem ben bé a la mateixa pàgina. No em refereixo a la mateixa etapa comunicativa del negoci, sinó em refereixo als valors, la manera en què volem acompanyar les persones, en com volem treballar la comunicació, i és molt, molt xulo, això. Molt bé. Crec que ha quedat claríssim com és important fer cas al sentit comú. Però potser penses, sí, és clar, Rosa, i això tu ho tens tan clar perquè ja tens experiència, ja tens anys al darrere emprenent, o perquè tens uns convenciments molt clars. Doncs no et pensis, Jo mai he estat persona de convenciments gaire clars, que això no vol dir que no tinguin convenciments, sinó que simplement estaven molt enterrats i havia d'atrevir-me a mirar-los de cara. Per tant, no et pensis que sempre ha estat així. I, evidentment, ara mateix el temps ajuda perquè he pogut posar en pràctica moltes coses que han posat els meus valors a prova, però després d'haver treballat l'estratègia de comunicació de desenes de negocis, crec que el més important és aturar-se i fer-se les preguntes adequades. I això és important, tant si tens equip i ja fa anys que estàs en el mercat, com si tot just estàs començant. Si no ho has fet mai o ja fa molt de temps que no revises aquests pilars de la comunicació, justament avui et vull proposar que ho facis. Avui et convido a fer una pausa per poder revisar les coordenades del teu projecte i recuperar la teva pròpia direcció. Perquè quan tornes a reconnectar amb allò que et guia, amb aquest sentit comú que comentava, realment tot canvia. Les idees apareixen, les paraules surten amb més fluïdesa i la comunicació, al cap i a la fi, es converteix en una extensió natural del que ets i el que ofereixes. A més, per poder-ho fer, et convido a fer-ho en comunitat, amb el repte Recalibra les coordenades de la teva comunicació. És un repte gratuït de 4 dies, amb un taller en directe final, per reconnectar amb els pilars essencials del teu projecte. Em refereixo al propòsit, la missió, la visió i els valors que donen sentit a allò que fas. En aquest taller crearàs la teva pròpia brúixola per poder prendre decisions des del sentit comú i no només deixar-te portar pel que et diuen els altres. Mira, t'explico com funciona. Cada matí, del 26 al 28 de maig, rebràs un correu amb una proposta i un exercici molt concret perquè puguis mirar endins i posar paraules als punts cardinals de la teva comunicació. Només cal que et reservis una estoneta per tu amb una llibreta, un te, un cafè i, sobretot, amb aquestes ganes de reconnectar amb el teu projecte. A més, si vols, de manera opcional, podràs formar part d'un grup de Telegram, on compartiré àudios, recordatoris i espais per reflexionar tots junts. I per acabar, el dijous 29 de maig, de 10 a 12, ens trobarem en directe per collir tot el que hem fet i connectar els punts. I si no pots venir en aquest horari, no et preocupis, perquè després enviaré la gravació perquè la puguis veure durant els següents dies. I a més, en aquest taller també t'explicaré en què consisteix la brúixola digital, per si vols anar un pas més enllà i fer-ho amb la companyia de la comunitat. La brúixola digital, com et comentava, és el meu acompanyament estratègic grupal, que té com a objectiu donar-te les eines i l'acompanyament per poder definir, activar i impulsar la teva comunicació digital. Però bé, ja t'explicaré amb més detall en què consisteix en el taller. Què et sembla? Hi apuntes? En aquests moments ja hi ha més de 100 negocis apuntats i la veritat és que és una proposta gratuïta, però podria ser perfectament de pagament perquè si has estat ja en altres tallers meus, saps que ho dono tot. No és només per explicar-te
per quin motiu has d'apuntar-te a una formació o el que sigui, sinó que realment vull que en surtis d'allà amb una guia clara per a tu. I a més et diré que saber les coordenades de la teva comunicació no només t'ajudarà en la teva comunicació, sinó que també t'ajudarà a prendre decisions pel teu propi negoci. Si t'hi vols apuntar, et deixo l'enllaç d'inscripció a la descripció de l'episodi. O pots anar directament a rosacols.com/coordenades. Tant cols com coordenades van amb 2 O's. I sí que sembla una mica d'una gincama, però t'ho torno a repetir per si de cas. rosacols, amb 2 O's.com/coordenades. També amb 2 O's. El més fàcil, la veritat, és que vagis a l'enllaç a la descripció i t'apuntis allà. I fins aquí l'episodi d'avui. Espero que t'ajudi a reconnectar amb el teu sentit comú, a tornar a confiar en aquesta paueta que tu ja tens, en aquest àngel que t'acompanya i fer-li cas per poder crear un negoci que realment estigui alineat amb els teus valors. Una forta abraçada!